Hola, benvinguts a una nova sessió d'aquest Creixo Online, segon dia d'activitats online. Hem volgut mantenir, com ja sabeu, l'esperit de totes aquestes activitats paral·leles a les projeccions de lliure accés, diguem-ne, per tothom, perquè una miqueta creiem que era també l'obligació, tot i l'obligació de fer-ho online aquest any al festival. I ja sabeu que paral·lelament a aquestes sessions tenim les sessions dels nostres curtmetratges i també la doble sessió de pel·lícules asiàtiques, que la podeu veure a Fes Home TV. Podeu entrar a Fes Home i buscar el Creepshow, o a través del nostre web del Creepshow. Teniu allà un banner, feu un link. Recordeu que les sessions, precio regalado, precio de amigo, 2,5 euros cada sessió, i podeu veure totes les sessions del festival per 10 euros i mig. Recordeu que teniu aquí totes les sessions i també la doble sessió de pel·lis asiàtiques, que ja parlarem també a la xerrada que tenim la setmana que ve. Per a aquells que tinguin dubtes, les teniu subtitulades en català i en castellà. Segona sessió del dia, com deia, i un clàssic del nostre festival. Sempre ens agrada parlar amb una editorial que d'alguna manera vam veure néixer, no? Perquè aquest any farà 5 anys, és Hermenaut, o Hermenaute, per aquí los amigos que ignorantes, que porta en Lluís Rueda i que no ha fallat en cap edició. Tal, com estem? Pues molt bé, aquí aguantant una mica la calor, però en positiu. Sí, sempre que hi ha Creepshow hi ha una onada de calor. Això sí, és... Pues, hauríem de pensar. Porteu l'infern de la Terra. Portem l'infern. Tenim aquí el Lluís, que avui està per partida doble, perquè està com a editor d'Hermenaut i també com a autor de Lucificción, publicat per Orsini Press, que tenim també el seu editor aquí, que és Lugo Camacho. Hugo, què tal? Bona tarda, com estem? Lugo el veig més còmode, està aquí en un sofà, està... Està bé. Què tal? Volia preguntar-vos, bueno, perquè no els coneixeu, Hermenaut, editorial dedicada al gènere fantàstic, amb diferents col·leccions, assaig i no ficció i ficció, en castellà i en català, i el Sydney Press, també dedicada en un sentit ampli al fantàstic i amb diferents col·leccions també de no ficció, no? Una cosa que defensa molt l'editorial de Lugo és aquest gènere, que és el gènere bizarro, que potser és més desconegut per un públic més ampli, i no sé si vols començar tancant el gènere, explica-nos una miqueta què és això del gènere bizarro. Doncs mira, ja que estem amb el Creepshow, ho contextualitzaré a saco i diré que és com el que la gent pot veure al Creepshow, però en llibre. Se puede leer. Sí, perquè el bizarro és un moviment, és una comunitat, és una manera d'entendre els gèneres fantàstics, és també una etiqueta de màrqueting, i la frase una mica de venda que sempre hem utilitzat és la secció de culto del videoclub convertida en literatura. Tot i que va una mica més enllà, no? però seria aquest esperit. Recordo una miqueta aquesta voluntat més palp, no? En el millor sentit de la paraula, això de palp. Sí, sí, a sobre... A més, també el palp és algo a reivindicar, no? Realment, a més, el bizarro el que fa és com a gènere postmodern. Jo crec que exemplifica a la perfecció la postmodernitat, perquè és barrejar un munt de coses, ficar-ho a la batedora i a veure una mica que és el que surt. Que sigui molt esbojarrat, però que tingui una coherència dintre de la tant, no? Expliqueu-nos una miqueta com heu passat aquest confinament, no tant a nivell personal, però bueno, si teniu alguna anècdota sempre està bé, sinó també a nivell professional, no? Hem vist molts autors que han vist truncades les seves presentacions, les seves edicions, coses que s'han quedat en l'aire, i ja no parlem de les presentacions, no? Que es veiem així fent-les, que està molt bé perquè arribem a molta gent, però no és el mateix que el tet-a-tet i al final hi ha el cercle de presentacions, no? Com ho heu viscut? I no sé si hi ha quedat alguna cosa al tinter o teniu projectes que s'han quedat aquí en l'aire. Bueno, si voleu comento jo.
A veure, jo crec que el cas és molt, molt semblant al vostre com a festival. Quan va acabar tot això, de la pandèmia, pues, teníem la incertesa absoluta de què passaria a nivell de, sobretot, totes les coses que podíem fer en públic. Que això és clau en molts casos, no? Evidentment, mai hem deixat de pensar que ens afectaria d'una manera molt directa el nivell de ventes, la matèria de la puntual... de la puntual, sí, del puntual tancament de llibreries, que això ha afectat i evidentment ha afectat de manera bastant evident, però jo suposo que també el que teníem molt a la ment és això, autors que acaben de treure un llibre que està allò sortit del forn, per entendre, jo crec que el cas dels tres més o menys dels que estem aquí, jo m'incloc com a autor d'Orfini Press també, bueno, ens hem quedat amb les ganes de poder fer una presentació com de humana, com públic, i això ha quedat una mica aquí. Una mica estem a l'espera de... Bé, estem en aquesta nova normalitat, en aquesta incertesa també de nova normalitat, que bé, no acabem de saber què significa, i també una mica a veure què es podrà fer, què no es podrà fer. Estem en aquesta incògnita. La resta de coses i els mesos que hem tingut que fer la bondat d'estar tancats, doncs no hem parat de treballar. Almenys en el meu cas sempre hem estat treballant en els projectes que una mica tenien al cap, doncs, sobretot per començar la temporada que ve, amb el nostre cas de 5 llibres ja tancadíssims que bueno, s'estan preparant, que s'acabaran de rodonir aquest estiu i que al setembre, pum, que el primer, en aquest cas que serà el segon de la col·lecció que hem començat amb el Javi Parra, que serà el segon número de la col·lecció Micro. Bé, no hem parat, hem tingut la preocupació normal, suposo com tothom, com tota la gent que té la seva empresa, tota la gent que té el seu festival, sí, i sense deixar de treballar, però amb aquesta incertesa de no saber els actes que podríem fer de promoció en cada llibre que anéssim traient, si això tindrà, si es podrà fer o no es podrà fer. Aprofito per presentar, ja que els hem esmentat, els tenim en línia, els altres dos autors que avui participaran de la nostra conversa. Un és el Javier Parra, autor de La madre terrible en el cine de terror, un llibre que ja teníem penalment quan aquest creep show anava d'una altra temàtica, volia ser un creep show queer, una aposta que arriscada potser, volíem parlar d'aquestes noves realitats en quant no només a sexualitat, sinó el que significa darrere de la paraula, no? Famílies i estructures socials, si anava molt bé aquest llibre, la pandèmia ens va enganxar i mira, vam fer un festival pandèmic. Hola Javier, què tal? Hola, bona tarda, molt bé. I van decidir mantenir la presentació del llibre i també tenim en línia l'Andreu Grau, en aquest cas autor d'una novel·la, Les sales de la Marna. Hola, Andreu, què tal? Hola, què tal? No sé si vosaltres, després parlarem de les vostres novel·les, com a autors, també heu vist una miqueta troncada doncs, aquesta expectativa de les presentacions, de poder veure el vostre llibre a les prestatgeries. Em sembla que el llibre del Javi porta més temps a la venda, i el de l'Andreu és més nou, si no estic errat ara mateix. Sí, el meu va sortir justament abans de l'estat d'alarma. Llavors, no, tot el tema de poder presentar-ho en persona i tal es va quedar en stand-by. Però, bueno, de moment vam fer alguna coseta per Instagram i tal, i ara aquesta és la primera presentació oficial del llibre, encara que sigui des de casa. Així que a veure si aviat podem fer-ho en persona. En el teu cas, Andreu? Bueno, jo no sé si és una mena d'ironia o sarcasme que escriguis una novel·la sobre un personatge que té un problema, que no pot sortir de la ciutat de Barcelona. I el dia que ha d'entrar a impremta, doncs es declara aquest estat d'alarma que en si mateix, bueno, no diré res nou, sí que això és absolutament distòpic, no? Llavors, bueno, no sé si m'encanta o és una putada. Tot al contrari. No sé, no tinc clar. Però bueno, tendeixo a pensar que alguna cosa bo ha de sortir a nivell de presentacions i de més, perquè el panorama està com raro i complicat de literatura, de la promoció especialment, crec jo, no sé. En el teu cas, Hugo, no sé si també us ha troncat expectatives, tenim algun projecte penjat... Esteu pensant en la reactivació? Sí, de fet, una mica el mateix que comentava el Lluís, i sobretot ell ho ha viscut més en carn pròpia perquè al final de gener havia sortit el seu llibre i estàvem, encara havíem de fer la presentació.
ja em penso que va ser just la setmana abans del confinament que havíem de fer la presentació o després. Sí. I ja no ho vam veure clar i vam haver de suspendre i s'ha quedat penjat. I també dos llibres després, no? del Lluís. I jo vaig prendre la decisió de no treure cap novetat ja fins a l'octubre. La tinc programada pel primer cap de setmana d'octubre, el següent llibre. I l'únic que he fet és dedicar-me a actualitzar el catàleg en digital, que portava temps que ho havia fet i he aprofitat per fer això. La setmana que ve publicarem una novetat en digital, una novel·la de l'Alfredo Alamo que es diu Morder el bordillo. I és això amb el que hem estat treballant. També hem estat treballant, nosaltres tenim un Patreon molt actiu, perquè tenim una comunitat de l'actiu. Ja, i llavors m'he dedicat a dedicar-los temps amb ells, perquè a més també que tenim un grup de chat i tal, ens hem fet molta companyia durant el confinament, no? I així és una cosa que no m'esperava que m'hagués de passar, i de sobte m'ho he trobat i ha sigut com molt maco, no? O sigui, ha sigut com, vale, aconseguim no anar-nos a la merda, però és que realment, no? Perquè tenim a la gent i ens estem recolzant, i això és tot molt guai, però... Però sí, tota la producció, la novel·la que surt la setmana que ve, ja també hem dit, bueno, a veure què passa, no? La traiem directament en digital i ja veurem després a veure quan la podem encaixar en paper. No sé si aquest confinament, a vosaltres com a editors o a vosaltres com a autors, us ha ensenyat alguna cosa o d'alguna manera també el vostre tipus d'editorials que cura tant l'autor i cura tant l'edició, que ella estava acostumada a buscar-se la vida i treballar molt en xarxa i aquest tipus de històries. Lluís, per exemple. No, a veure, evidentment l'actitud que tenim nosaltres davant el mercat és la de picar molta pedra i fer molta xarxa i una mica, com també molt bé diu el Hugo, fer enxamplar una mica la comunitat que puguis tenir, però una mica més gran i sobretot més fidel, no? Que és el que sempre busquem, editorials de caire més independent. I sí, hem procurat, jo crec que fins a aquest punt, el tema que estiguéssim tots tancats i només pendents d'un fil, sí, ha reforçat en certa manera això, però penso que tampoc només, no molt més enllà de la realitat del nostre dia a dia, perquè sí que és veritat que nosaltres al final treballem amb les eines que puguem i sobretot sempre volem significar moltíssim la marca, no? La marca, en el nostre cas, per exemple, com Armenau, doncs la marca de llibres singulars, de llibre d'assaig, de llibre que col·labora en festivals, i aquesta tendència i aquesta marca una mica que jo crec que només tenim nosaltres i només mostrem nosaltres, igual que Orfini té una marca molt concreta, és el nostre valor, la nostra singularitat. I no sé fins a quin punt ha anat bé o malament, és que tot això al final és una especulació molt estranya. Ho hem tingut que passar, o estem passant, i treballarem amb la matèria que tenim i amb el que ens doni aquesta nova normalitat que hi ha jo. Passem a parlar dels llibres, si us sembla. Convido el Javier i l'Andreu a intervenir quan vulgueu. I com us deia, es dona la circumstància de que el primer llibre del que parlem és Lucificción, la nova obra del Lluís Rueda, que promet ser una mena de viatge a l'inframundo, també com el seu títol ja promet, i que com tot bon viatge, doncs també és un viatge interior, no? Però també és una novel·la d'aventures, per tant ens ho passarem bé, i és una novel·la amb moltes capes. De fet, només que llegeixis les primeres pàgines ja veus referències constants que et fan elevar les capes i viatjar a altres mons, referències al cine, referències mitològiques, a literatura, al teatre, i també referències molt reals a una Barcelona que existeix, no? Amb els seus noms de carrers, etc. Com deia, és una novel·la publicada per Cine Press i doncs aquí tenim el seu editor, qui millor que per fer-nos aquesta presentació de la novel·la del Lluís. Hugo, tu mateix. Doncs, Lucificción, una mica el que has parlat tu, és una novel·la és una novel·la que a mi m'agrada sempre dir, perquè a més és veritat que quan tinc dificultat per escriure el text de contra del llibre, per descriure'l, perquè és un text que has de fer perquè la gent que
està a la llibreria o que està mirant el llibre per internet s'enganxi i digui, hosti, jo vull llegir aquest llibre, si tinc dificultats per treure un text de dir, hòstia, com descrivim aquest llibre? Vol dir que és un llibre d'Orcinibres. Eso es bizarro, ¿no? Sí. Jo diria que la part més complicada de l'editor és fer la sinopsi, és una cosa complicadíssima. És molt complicat. I que surt de manera senzilla i llavors em salta l'alarma, no? Dic, ostres, potser el llibre aquest que trauré és massa senzill. És comercial, que és això. Sí, demasiado comercial. Tot i que jo no qualificaria el llibre de Lluís de com bizarro. Sí que és veritat que és una barreja de moltes coses. No, sembla que sigui una... Es pot llegir com a novel·la d'aventures, normal i corrent, però com, és el que tu deies abans, té diverses capes i sobretot moltes capes de significat. Perquè en realitat és una... Jo trobo, no sé si tu estaràs d'acord, Lluís, jo trobo que és una història de redempció. Aquest viatge, aquesta baixada als inferns, és una baixada als inferns literal, de veritat. És un personatge baixant a un infern que té una orografia molt concreta, però a més també és el viatge de l'autora. I el que crida sobretot les primeres pàgines l'atenció és que és una autora que ha abandonat tota l'esperança i s'està intentant suïcidar, però no pot. Sempre que s'intenta suïcidar li passa alguna cosa i no li permeten, no? I sembla que hi hagi unes forces sobrenaturals que li estiguin evitant que es pugui suïcidar. Llavors, Lluís, tu quan... Et llenço una pregunta. Quan comences a escriure Lucificción, un llibre amb totes aquestes capes, ho penses en aquest moment de dir vaig a escriure una novel·la amb tots aquests components o simplement comences a escriure el personatge de la protagonista que saps què és el que li passa, saps aquest moment tan important de la seva vida en el qual està i et deixes emportar? Com sorgeix tot això? No, jo sempre dic que per mi el més important són els personatges. Vull dir, filar molt prim amb l'hora de crear un personatge absolutament creïble. Jo crec que el personatge és el que t'aporta i el que t'obre les portes a tota la circumstància i per on pot anar la novel·la d'alguna manera, no? I evidentment sí que és veritat que tinc un estil molt complicat. Moltar-ho ja és complicat de vegades. I el meu estil és precisament això que diu ell, de superposar moltes capes d'informació i d'intentar fer un trànsit del personatge no només cap a un món físic, sinó cap a un món emocional, cap a un món que travessa certes fronteres que van més enllà de lo purament físic. I jo crec que Paradoja en Renfield Street, és el llibre anterior que publicava Ravenau, ja ho tenia tot això, inclús d'una manera molt més dilatada. El plantejament que vaig intentar fer, tenint en compte que aquesta és la manera meva d'apropar-me a la literatura i és així, vull dir, això no ho puc canviar, va intentar fer una història una mica més condensada, una història que plantegés les mateixes incògnites d'aquests portals que et poden portar al món líric o d'aquí et poden portar a un món pràcticament abocat i sobretot aquest personatge en constant redenció de si mateixa, intentar fer una obra que a la vegada fos una mica més assequible però que tingués aquestes constants d'una manera que no es pogués tocar. Hi havia aquell que deia que nosaltres sempre, els que ens podem escriure ficció, sempre estem fent la mateixa història explicada des de diferents angles. Això també es diu molt dels directors de cinema, de vegades, sobretot els que tenen un discurs molt contundent, molt fixe i una manera de veure el món molt, molt, molt fàcil de reconèixer. Jo crec que, en el fons, i aquí els que ens hem apropat tots sempre a intentar escriure una ficció, crec que això és clau, és evident. És a dir, nosaltres tenim els recursos mentals que tenim, orquestrem el que tenim al cap, els nostres alers, els nostres somnis i el que volem explicar sempre es dona en unes circumstàncies molt concretes que els marca el nostre mar mental que tenim com a creador. En el cas d'aquesta novel·la, doncs bé, deixa de ser una novel·la de portals, una novel·la que intenta reinventar la idea de què podria haver més enllà de l'ombra de la mort, què ens podíem trobar. Aquí sí que m'agrada fer una juguesca molt interessant, que és que hi ha també aquesta tendència, algunes pseudo-religions també ens proposen això, que una mica
el que ens podríem trobar en un trànsit cap a un altre món, una vegada mort, o fins i tot d'una manera inclús somiant, una manera més onírica, és que nosaltres anem al món que hem llegit o que els nostres ulls han captat. En aquest cas, més enllà de lo paisatgístic, la meva protagonista és una escriptora. I llavors, el món al que es veu abocada, aquest món una mica fosc, podríem dir, jo no comencaria... Doncs aquesta escriptora el que va abocada precisament és a transitar a partir de la matèria prima que ha tingut sempre al cap en vida, que és la pròpia literatura, és la seva escriptura. I en certa manera queda atrapada amb això, amb la seva escriptura. El que estava una mica per aquí. La posició és que és que ha de fer una mena d'assaig sobre aquestes teories una mica psicològiques i metaficcionals, és donar-li una envoltura de novel·la de fantasia obscura, no? I a partir d'aquí la juguesca és més divertida encara, perquè aquesta senyora, que en teoria tenia unes aspiracions com a escriptora bastant, bastant grans, sí que és veritat que durant part de la seva vida va estar fent aquest tipus de literatura més pul, més de cap allà es passa, i és el món precisament, aquest infern, aquesta suma d'inferns, és aquest món on queda atrapada. I en un moment crec recordar en algun punt de la novel·la que diu: ojalá hagués escrit ciència-ficció o space opera, una cosa diferent, i no estaríem en aquest món de fang, de caques de vaca i de tios amb espases, no? I la juguesca és aquesta, també és posar aquest personatge fora de context absolut. Jo crec que es divertirà. Has dit dues coses que jo crec que donarien per un debat només elles des del punt de vista de la literatura. Una és aquesta mena de barreja de dos mons que en les primeres pàgines ja es veu, que és el paisatge que envolta l'autora, que has escollit que sigui Barcelona, perquè també és una ciutat fosca, en el fons, Barcelona, però també és tot aquest món literari que està al seu cap, el seu propi món literari, però també com a autora, que coneix molts altres autors i, per tant, coneix molts altres mons i que fa referències sovint a mons que porten el lector a imaginar els altres mons, no? En les primeres pàgines, com et deia, hi ha cinema, hi ha literatura, apareix fins i tot una referència a Morgan Freeman. Vull dir, ens anem des de la cultura més popular actual fins a la mitologia grega d'una manera molt fàcil, no? No sé què pretens que passi pel cap del lector quan en tan poques pàgines vola d'un lloc per l'altre, no? No, jo crec que també depèn del lector. Sí, jo crec que es pot fer. Precisament això és un intent, no sé si me'n surto o no me'n surto, d'intentar fer una novel·la en què els referents populars, això, estiguin a l'alçada dels referents més clàssics, per entendre'ns. I jo suposo que si hi ha una cosa que es diu postmodernitat o alguna cosa que pugui semblar, o no sé, segons l'edat que tinguem alguns, és precisament que hibridem això mentalment d'una manera pràcticament, no, sense donar-li més voltes, no? El punt de la cultura popular que ens engresca a tots, i, per exemple, el tema del cinema fantàstic també jo crec que té aquest component, no? Té aquest component absolutament transversal. Bé, jo crec que l'intent de fer això, no sé si funcionarà o no, jo crec que sobretot és divertit i sobretot és això que a partir de la metaficció una mica fas enriure't una mica de l'alta cultura, però amb una mica de sarcasme, evidentment. I sobretot també ficar teories que jo crec que són molt interessants, perquè una cosa que perfila tot el llibre de la baix és que en aquest món, en aquest trànsit en què va l'escriptora Muriel Trencadissa, on acaba després d'aquests intents reiterats de suïcidi, és un món que té uns patrons absolutament luciferinos. És a dir, aquí estem parlant ja també d'un gnosticisme, d'un ideal de món, diguem, directament, que critica moltíssim certs paràmetres del catolicisme. Evidentment, per exemple, aquí hi ha un dolent de la pel·lícula que jo, també jugant moltíssim aquí, forçant molt les peces, he volgut que fos Saulo de Tarso, que va ser Sant Pablo, per entendre'ns, que va ser el creador del cristianisme. I bé, és donar-li la volta a tot, que jo crec que la literatura ja té una mica també això d'evocador i això de transgressor, és donar-li la volta a tot i jugar amb totes les peces i intentar veure què surt. Sempre és un... Tot és un... Quan t'ho poses a escriure, per molt que tinguis tot molt, molt, molt ben planificat, al final sempre acabes jugant i acabes movent peça. Jo això ho explico molt de vegades també quan tinc el plaer de donar algun taller de literatura. Heu de jugar, escriure és jugar. I heu de fer que aquesta juguesca sigui, participi el lector d'una manera, bueno, d'una manera absolutament pràcticament sense pensar-ho, no?
Hugo, no sé si vols preguntar alguna cosa de la novel·la o et pregunto tu una miqueta què és el que et va captivar del Manuel, del Lluís. Bueno, a mi el que em va captivar, que ja ho coneixia de l'anterior novel·la de Paradoja en Renfield Street, és l'estil literari. Penso que el Lluís és una mica com un orfebre, no? A l'hora d'escriure. M'agrada molt que estigui utilitzant aquest llenguatge que potser ja s'utilitzava en el Pulp, però que és un llenguatge que està molt treballat, que recorda a aquestes novel·les d'aventures potser del segle XIX, però actualitzat al segle XXI, i sobretot també la temàtica. Perquè ja només les primeres pàgines ja per mi van ser com una bufada, no? En plan, ei, tio, que desperta, que tenim una cosa molt interessant entre mans. Per això ho comentàvem abans, no? Aquesta escriptora que es vol suïcidar, que de sobte no pot, i que quan, potser quan l'estàs començant a llegir no sap, dius, ostres, l'autor està ficant humor aquí o no? Hi ha una doble lectura i de seguida comencen a aparèixer uns personatges molt forts, uns personatges que calen molt, no? Que amb molt poques paraules t'ha escrit molt marcat i que crida molt l'atenció. I després, doncs això que dèiem de les diferents capes que té el llibre. I a mi també em va interessar molt tot el tema del luciferianisme, que també està dintre del títol del llibre, i de com el Lluís juga amb això i li dona una volteta a la qual jo penso que no estem gaire acostumats, i que estem molt acostumats a, potser també al cinema de terror, a veure la figura del dimoni, o quan ja tenim les pel·lis de possessions, que sembla és el dimoni molt entès des de les pors del catolicisme. Però aquí el Lluís el que fa és donar-li la volta, i els bons, entre cometes, en el llibre són els luciferins, i els dolents són els catòlics. No sé si vols comentar alguna cosa de per què vas decidir utilitzar el luciferianisme o... Bueno, jo ja sé que són les teves preguntes personals, no? Sí, perquè el tema és una de les coses que sobta del llibre, perquè de vegades els temes van i venen, no? Estem veient 10 anys de pel·lis de zombis i segurament demà deixarà d'haver-hi pel·lis de zombis, no? Bueno, ara amb la pandèmia potser les pel·lis de zombis tornen a posar-se de moda, però és curiós que dius que podria semblar un tema que ja s'ha escrit tot sobre aquest tema, però quan et poses a pensar dius, hòstia, igual fa 20 anys que no veig una pel·li de luciferianisme, no? O igual fa 10 que no escric un llibre que parli, no que surti Lucifer o que surti el dimoni, sinó que parli, no? I de vegades tornar a treure el tema amb una perspectiva nova dona molta frescor a la idea. Bueno, sobretot perquè es tendeix a barrejar de vegades moltes coses, és a dir, evidentment satanisme que luciferianisme. O sigui, la idea de Lucifer no és el mateix que la idea acceptada de Satan, que no deixa ser el revers de Crist, no? La idea que jo proposo i que s'hauria d'explicar moltes vegades de la temàtica luciferina és una mica que és la idea de la raó, és la idea de la intel·ligència, és la idea de lo pragmàtic per sobre de la falsa fe, per entendre'ns, no? I jo crec que fins i tot siguin una conducta, pràcticament una filosofia de vida o quelcom gnòstic, jo crec que és algo absolutament que ara està molt, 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 molt a tot arreu, no? Per entendre'ns, ara que hem passat aquesta pandèmia i que tenim aquest bitxí o parella que és el coronavirus, jo sempre plantejo que els principis d'aquesta fe gnòstica, d'aquesta filosofia que és Lucifer, ens planteja precisament que som nosaltres com a éssers humans, com a persones intel·ligents, qui hem d'erradicar això amb idees, amb ciència. No? No ens podem posar tots a resar en una església i esperar que això passi sol. Bé, una mica aquesta idea transversal està en tot el llibre. Jo crec que la mecànica de com està construït el llibre també està per anar ficant aquestes idees mica en mica d'una manera que pràcticament no sigui un pamflet del tema. Vull dir, evidentment, si la lectura la tens en una capa,
es manté pràcticament durant tota la novel·la, i la resta és una altra cosa, el que s'explica és una altra cosa. Però aquest món evocat una mica on va parar Muriel Trencadissa, volia que fos un món que fos, que tingués un ordre intern diferent al que nosaltres coneixem. I aquest ordre intern que jo intento proposar no deixa de ser un gran servei, la idea d'un gran servei col·lectiu. I una mica mente colomena a tope de bones idees i de bon rotllo, no? Quan nosaltres, precisament, aquí a la Terra estem abocats sempre a la frustració per mil històries, per mil qüestions de fe, no? Bé, jo sé que amb això també puc tocar una mica els nassos a molta gent, però també era la meva intenció fer-ho. Que també està la cosa. Per això estan els llibres, sí. Està clar. Sí, oi, està clar. Sí, oi, heu dit algunes idees, fins i tot paraules que m'han recordat una etiqueta. Soc molt fan de les etiquetes que he llegit, no sé si la mateixa sola per al llibre o a la web, que és del gènere Grimdark, que ho he anat d'anar a buscar, perquè no el coneixia i segurament ho explicaré vosaltres millor que jo, que és aquesta barreja de realisme i foscor, no? que ha sortit a la novel·la. Quan quan et planteges, abans de fer una novel·la com aquesta, quin estil ha de tenir o respon a la teva manera natural d'imaginar el món, la literatura o escriure, fins i tot. En aquest cas sí que és veritat que jo, a mi la novel·la aquesta, la fantasia fosca i aquest tipus de literatura, no m'engresca gens. I també em venia molt de gust ficar-me amb ella, d'alguna manera, i destruir-la per crear una cosa absolutament diferent. És a dir, agafar els plantejaments d'una fantasia fosca, trencar-ho tot una mica, fer pim-pam-pum, reconstruir i anar-me'n al que realment m'interessa, que és la literatura d'Italo Calvino o la literatura, no sé, diré ara, d'Álvaro Cunqueiro, i portar-ho a aquest punt més elevat. La jugada és que està una mica amb això, no? En tocar molt els nassos, en pessigar per aquí i per allà i jugar moltíssim amb aquests elements. Al final és un teló de fons el tema del Grimdark, perquè per aquí hi ha alquimistes, hi ha coses molt més interessants, però sí, evidentment fico un parell o tres d'allò d'escenes d'espasses, que per cert també m'agrada molt, però hi ha un nivell més cinematogràfic, perquè inclús en novel·les anteriors ja havia ficat molt això, no? M'agrada molt el duelo d'espasses, per entendre'ns. És una cosa que també acompanya molt bé amb escenes d'acció, doncs perquè no sigui un llibre tan de tessínia, tan de tesis i de tantes idees, no? Has de començar una mica per aquí per allà, sempre això. Aprofito per recordar als espectadors que estan en directe que tenim un chat a YouTube, que si voleu fer qualsevol pregunta, doncs el tenim aquí obert com a la sessió anterior per anar responent. Hugo, no sé si vols preguntar-li o comentar-li alguna cosa més al Lluís sobre la seva novel·la. Sí. Quan comencem? Perquè tenim una presentació pendent i m'agradaria ficar una mica de cunyeta amb això. No volíem fer una presentació normal, perquè primer perquè les presentacions de llibres són una mica rotllo, i després perquè si tampoc és un llibre normal, doncs per què tirar cap als paràmetres una altra vegada més normals, no? Volíem fer una conferència i bueno, hem d'acabar de quadrar, decidir si quan la fem, però t'hem perdut, Hugo. Sí, repeteix el que deies. Sí, sembla que passava alguna cosa pel carrer. No, et volia preguntar si volies fer 5 cèntims sobre aquesta presentació que ens ha quedat una mica penjada, que volíem fer en format una mica més de conferència, i així fent que els qui ens estiguin veient doncs els tinguin ganes de després venir a la presentació. No, jo una mica, la idea més de que parlar del llibre i de la mecànica una mica argumental del llibre, que això ja s'ho trobarà una mica el lector, era fer una conferència una mica així singular, per entendre'ns, sobre el ferianisme i sobre la filosofia una mica del foc, no? I parla una mica de tota aquesta filosofia, parla de referents, parla de la influència que ha pogut tenir en l'art, la literatura, en el pensament, i bé, volíem fer això, volíem fer alguna mica diferent, una espècie de missa amb la idea de l'esquerra ja ben posada,
i explicant tots aquesta mena de conceptes. Pensava que era molt més intel·ligent que fer la mateixa presentació mil vegades vista i molt endogàmica per part de l'autor, que jo crec que és, de vegades no porta enlloc. I de vegades quan acumules moltes presentacions, nosaltres que som editors, això ho sabem, perquè entre les que ja anem i entre les que fem i muntem nosaltres, al final acaben siguent totes pràcticament pues això, com germanes bessones, no? Home, intenta fer una mica, primer, molt de soroll, però fent una cosa una mica diferent i explicant coses que jo crec que hi ha gent que estarà encantadíssima d'anar-hi més enllà de, o tenint en compte o deixant de banda el llibre, no? I una mica pues, que l'imant fos aquesta temàtica. I bé, però és que allò de les presentacions, ja ho dic, sempre és molt complicat, sempre segons l'autor, i ara tinc aquí dos autors, amb el que segurament també parlarem en el moment de fer-les quan toqui, quin enfocament li podem donar, no? Les temàtiques que han fet ells, evidentment, ja són prou enriquidores, no? Com perquè surtin coses segurament meravelloses. Però sí, és el debat de sempre. I és que això és un debat que està molt en el món de la literatura i en el món de l'assaig, també. Quin cunyàs, anar amb una presentació sempre és el mateix, sempre pim-pam-pum-pum-pum, les quatre preguntes i s'ha acabat. Home, tots procurem buscar formats nous, però tampoc podem inventar alguna cosa que ja no estigui inventat. Bueno, és redecorar una mica la mecànica de com presentem els llibres i intentar buscar formats una mica alternatius dintre de si hi ha alguna cosa alternativa, que jo ja crec que ja no hi ha res alternatiu, ja està tot més que inventat, no? Però bé, sobretot algo que tingui una mica d'amp de cara al públic, no? I a veure. Sí. Molt bé. El més interessant de les presentacions és que són un punt de trobada. Realment, que també sembla que s'hagi perdut una mica, no? Que és el moment de trobar-nos autors amb poder compartir això. I penso que a vegades, fins i tot també, almenys és el del llibre, no? La qüestió és que puguem parlar d'aquestes coses que normalment l'editor està a casa editant, l'autor està a casa escrivint i després el lector ho llegeix també a casa per separat, no? I trobo que bueno, és com això que estem fent, és trobar-nos a parlar d'aquestes coses perquè també és quan els llibres comencen a agafar una altra dimensió, quan els compartim. I els elevas. Abans m'he queixat de les presentacions, però que realment que les presentacions són una altra cosa, no? Sí, és una mica fer cerimònia. Sí. Recordeu-vos on podem comprar Lucificción, Hugo? Doncs al web d'Orcini Press el teniu i si no qualsevol llibreria el podeu demanar perquè si el llibreter o la llibretera no el tenen li poden demanar al nostre distribuïdor. És més, aneu a la llibreria, pregunteu pel llibre i si no el tenen digueu-li que us el portin, perquè si el llibre no coneix el llibre perquè té 50.000 llibres l'any és normal potser que se l'hagi escapat o no o el que sigui, així també és una manera de que el llibreter conegui els nostres llibres i a nosaltres també ens ajuda a entrar, no? És una mica com si us estic demanant directament que ens feu de comercials. S'ha de buscar xarxes, de clar. Si us sembla, passem a comentar les dues novetats d'Armenaut. Gràcies, Hugo. Si vols quedar-te aquí, et convido a escoltar la xerrada i si vols intervenir a tu mateix, evidentment. Comencem amb el llibre del Javier Parra, que és La madre terrible en el cine de terror, que és un llibre d'assaig, de no ficció. En Javier és graduat en història i és crític de cinema i ha treballat en festivals, programant i fent de jurat. I ens proposa un llibre doncs, que el seu títol és bastant entenedor, no? I sobretot la seva portada, que és aquesta mare terrible que tots reconeixem, no? I el que ens proposa el Javi, corregeix-me si m'equivoco, és una mena de viatge a través d'un llistat d'aquestes pel·lícules que d'alguna manera tenen darrere fons o parlen en primera persona o és el tema principal, fins i tot aquesta idea de la mare terrible. Lluís, explica'ns una miqueta que quan vas rebre tot la proposta del Javier, que és el que et sembla interessant. Bé, la mecànica habitual en aquests casos és que l'autor te l'envia i justament de vegades hi ha llibres que entren en el moment perfecte, no? El cas del Javi va ser perfecte perquè jo justament estava pensant en encetar una col·lecció d'assaig amb un format una mica més petit
de lo normal que tenim entès per una mica com ideal, com a assaig de cinema, no? De cinema i d'altres temàtiques, perquè nosaltres tenim l'altra col·lecció, que és Janus, que també toca el cinema, però també toca altres temàtiques una mica alternatives, l'art, el turisme i segons quines temàtiques diferents i singulars. El Javi em va enviar aquest manuscrit i jo ràpidament, quan així m'encaixa perfectament, m'agrada molt el que m'està explicant, m'agrada molt com m'ho està explicant i m'agrada molt l'enfocament. I a més, té un punt d'originalitat, jo crec molt important, perquè jo no havia vist aquesta temàtica tan precisa, que jo diria que això és un subgènere del terror, doncs això, també ben plantejada, amb un estudi també ben plantejat, i amb els exemples d'unes pel·lícules, perquè és d'on tira, de molta filosofia cinematogràfica, però també tirant d'unes pel·lícules que són molt referencials i que formen part de la nostra cultura quasi íntima, no? I també amb un altre afegit, donant-li la volta a tot aquest estudi, intentant enfocar en aquesta idea de la madre terrible, intentant enfocar-la des d'un punt de vista, això, des d'un punt de vista que connota moltes idees de Jung, i amb la filosofia una mica clàssica, i això li dona una dimensió a l'estudi que jo crec que està una mica com a estudi alternatiu i que transcedeix una mica tot el tema de la crítica més ortodoxa, no? I això crec que Javi és una nova veu dintre de la crítica de cinema i com a pensador i historiador, doncs també crec que aporta moltíssim. Jo us recomano apropar-se a aquest llibre i a més és que és un llibre que també, ja et dic, com les dimensions que té, doncs es llegeix relativament bé i ràpid, condensa molt bé les idees que proposa. I, en fi, contents, perquè a més crec que en Kietz va fer una portada que se diu moltíssim, no? En Kietz, il·lustrador, també va dormir, hem de dir-ho. I, no sé, quan és quasi un procés en què tot va acabar la mar de bé, no? I superbé, jo crec que tots contents. La ràbia és això, que no ha pogut arrencar com haguéssim volgut, però tot així és que és un llibre que està funcionant força bé. I estem. Per inquietar el mirall que té el Javi darrere, que estic esperant que en qualsevol moment assomi per aquí un cap, d'una mare terrible de perfil o la senyora de ring surti per aquí i ens foti un susto. Javi, parles una miqueta de la idea. Per què vas decidir que feia falta fer aquest assaig? No? Per què va interessar el tema d'aquesta mare? Tenim, evidentment, tots en ment la mare de Psicosis, però després deambules per històries més adolescents, entre cometes, com pot ser Carrie, o per projectes més nous com Badabook o La Llorada, per exemple, no? Doncs, bueno, va ser l'origen del llibre va ser la meva tesina de màster, o sigui, jo volia fer un treball sobre cine de terror, això ho tenia clar, i per el moment que el vaig fer, una pel·li que m'havia flipat molt últimament havia sigut Babadook i jo volia fer alguna cosa relacionada amb aquesta pel·li. Llavors, el primer que em va venir a la ment va ser el tema de la maternitat i, bueno, vaig començar a tirar una mica de pel·lícules que tractessin la maternitat i el cinema terror i tal, i em va venir una miqueta tot sol. Ja després vaig tratar de fer aquest fil conductor sobre basant-me en la figura del psicoanàlisi de Jung, i em va quadrar perfectament amb imatges de mitologia, que també m'havien interessat sempre i tal, i va sortir tot molt... La veritat és que molt fàcil. Al principi tenia un llistat bastant gran de pel·lis i finalment, bueno, vaig aconseguir aquest fil conductor sobre aquesta madre terrible que es pot remuntar fins a pel·lícules com Vampir del Dreyer, i que arriba fins a... Bueno, l'última de la que parlo al llibre és Hereditary. I, clar, és una figura que està molt associada al tema de la bruixeria, que és molt de cinema de terror, encara que, bueno, no sempre lligat a aquesta maternitat, però sí que aquesta figura de la madre terrible és molt, molt semblant a la bruixa, molt semblant amb el tema de la madrastra i dels contes i del folclore europeu. I, bueno, a partir d'aquí em va sortir tot aquest estudi, que crec que és molt fàcil de llegir i que ja està gravant. És una imatge o una tradició que ve d'antic, com deies, la trobem a les mitologies més antigues, amb
i fins, si haguéssim més enrere, la podríem trobar a llibres fundacionals com la Bíblia, evidentment. Però fas una mica d'incís amb aquestes teories de Carl Gustav Jung pels neòfits. No sé si ens pots explicar una miqueta de manera planera quina és aquesta línia d'estudi, o posa'ns alguns exemples, no? Com a Psicosis o com a Carly, que són pel·lícules que tots coneixem, podem trobar aquesta petjada del psicoanalisme. Jung, quan feia aquest estudi sobre maternitat i parlava de... O sigui, parlant de psicoanàlisi, ell diu que hi ha diferents formes de representar a la madre terrible. I ell ho associa que la forma de representació amb un tipus d'iconografia. Ell parla de... O sigui, la màxima representació de la madre terrible per ell és el dragó amb ballena, que vindria a ser la figura mitològica del monstre Tifó. Parla també de la figura de les làmies, que és la que sempre ha estat associada a les bruixes, a les hechiceres, que hi ha des del temps de la mitologia clàssica. I l'altra és l'esfinge, l'esfinx, perdó. I que l'esfinx és la que associa el complex d'Edipo. I aquí ja ve directament aquest tema de les madres castradores, que estaria inclosa sobretot la principal, que seria la mare de Psicosi, la mare de Carri. I llavors, jo a partir d'aquestes tres diferenciacions és quan vaig fer, tenint tot el meu llistat de pel·lis, vaig fer aquesta catalogació d'entre diferents tipus de madres terribles que tenia Jung, de les que parlava Jung, i això. Simplement imatges molt mitològiques, perquè no paro de parlar d'iconografia clàssica, i és molt, tal com està tot desgranat, és bastant fàcil tenir en compte com Jung associa aquesta mitologia amb els exemples que explico. De vegades, quan penses en autors amb molta personalitat, com pot ser, evidentment, Hitchcock, no? I tot el que coneixem de la seva vida, evidentment, aquí hi ha una premeditació. De vegades sembla que algunes pel·lis la premeditació d'ahondar en aquesta figura sigui més visceral i més en primera persona que d'altres interpretacions més modernes, que potser semblen més casuals o més accidentals, no? No sé si trobes aquesta diferència, si ahondes en ella, o si veus aquesta relació entre argument i director en els casos més personals. Bueno, hi ha moltes coses. Pensa que al igual es fan sense voler, perquè, per exemple, el que dius del cas de Hitchcock, jo no crec que Hitchcock estigués pensant en fer la pel·lícula definitiva sobre un complex d'Edip i aquest, o tot aquest estudi que ha vingut després del jo, el superior, a la figura del Norman Bates. Llavors, bueno, crec que és més el moment en el que es fan les pel·lis i aquests tipus d'arguments que després veus com poden casar perfectament amb segons quines teories, és el que crec que li dona una miqueta de força a teoritzar sobre les pel·lícules d'una forma o una altra. Perquè, per exemple, hi ha un parell d'exemples dels que jo parlo al llibre, que són l'exemple d'Angústia, la pel·lícula de Vigas Luna, i Negra Navidad, que és el remake de la pel·li del 70, que són dos exemples que a mi m'han encaixat perfectament a dins d'un tipus d'aquesta figura de maternitat terrible, que venen relacionats amb un tema mitològic sobre els ulls i tal, que, bueno, qui llegeix el llibre ho entendrà millor, i és... Clar, i això jo no ho havia llegit mai, i crec que és una cosa que, per aquest tipus de forma que té Jung d'explicar els diferents arquetips i tal, poden encaixar, i està bé poder teoritzar coses que realment tampoc s'havien fet abans. Lluís, no sé si tu, com a cinèfil, empedernit, quan vas llegir l'assaig del Javi, vas veure amb altres ulls alguna de les teves pel·lis preferides. Gairebé totes. Fixa't que estava parlant precisament d'Angoixa de Vigas Luna, que és una pel·lícula exactament, i jo reconec que si hi ha parts que hi ha enamoren del llibre, i a més fa que un cinèfil entri molt bé i qualsevol amant del gènere de terror entri molt bé amb el llibre, a mi és que precisament, justament el que estàs explicant és el que m'acaba
m'acaba de fer punx, no? Que és el tema de quan tracta aquesta pel·lícula de Vegas Luna, és que realment a mi m'està revelant aquesta lectura coses que jo també desconeixia una mica, o no havia fet el lligam encara intel·lectual d'alguna manera entre aquest punt mitològic tan particular i entre una pel·lícula que jo tenia al cap pràcticament com, com deia, com un fetitxe a redescobrir per part de l'espectador de terror. En general, aquests cops d'efecte, que és que a mi m'agrada moltíssim en un assaig, el llibre de Javi els té reiteradament i en molts moments, no? Per això jo ho deia i al·ludia una mica en que de vegades també estem en, un, en una conducta d'intentar apropar-nos als estudis de cinema en general, al món de l'assaig, al món de la crítica del cinema, d'una manera massa lligada d'abans, no? Crec que el Javi és l'esperit precisament de lo contrari, de la búsqueda, de la inquietud intel·lectual i intenta buscar referents allà on normalment molts altres crítics o historiadors de cinema cauen en tòpics i en llocs comuns que pràcticament no porten enlloc. El llibre és revelador, sé per primeres impressions de gent que s'ha apropat que està agradant moltíssim i precisament per això, per aquestes espurnes de genial informació que fins i tot per molt ha deixat que tu estiguis al gènere i al subgènere, de, en aquest cas del terror, revela coses interessants, revela coses noves i a més ho fa amb aquest format petit, no? Perquè de vegades dius, quants assaigs de cinema llegim que són immensos, grandiosos i superextensos i la majoria de coses que aquí hi ha és molta palla, no? Ja s'ha dit abans. Ja s'ha dit, o és tornar lo mateix de sempre, que ja d'alguna manera van dir els primers crítics de cinema i aquí ja han quedat com tòtems absolut. Va, doncs aquest esperit és molt admirable. I si a més acompanya que el llibre està caient molt bé, que hi havia gent que et diu, necessitem un llibre com aquest llibre era necessari, no? Doncs tot això arrodoneix encara més la felicitat de l'autor i en el meu cas com a editor, doncs content. És un llibre que val la pena redescobrir aquestes pel·lícules, si és que no estan molt negues, de vegades, perquè qui tingui interès en certes teories, anar una miqueta més enllà. Sembla interessant aquesta idea que dius, i ara obriríem un altre debat, sobre aquest enfoc acadèmic que hauria de ser més modern o més multidisciplinar, que em dona la sensació que és una cosa que s'està lluitant ara i que va en la línia d'aquesta postmodernitat o ultramodernitat de la que parlàvem abans i que no es quitxa només a la ficció, sinó també l'assaig, no? Com ens hem d'apropar als continguts culturals des d'una perspectiva, la paraula és lletja, holística, i no pas des dels paràmetres acadèmics habituals, no? I entenc que és una mica el que fa el Javier en aquest llibre. No sé si Lluís o tu mateix, Javier, teniu alguna pregunta o resposta, alguna cosa que vulgueu afegir? No, jo. Sí, digues. No, jo el que deia Lluís de no ser, bueno, d'escriure d'una forma igual diferent al que es considera com per fer crítica o assaig. Jo, bueno, el bo és que sempre, com a historiador, sempre m'ha agradat moltíssim tot el tema mitològic i jo crec que cadascú ha de trobar el seu propi estil i jo pues, he trobat, sobretot amb aquest llibre, que el d'unir els meus fetitxes cinematogràfics, sobretot de terror, amb la mitologia, que sembla que no, però hi ha moltíssimes coses en comuns, és una cosa que m'ha funcionat molt bé i que potser seguiré treballant en aquesta línia, perquè trobo que es poden fer coses interessants i que, bueno, que també està bé fer coses així que no sigui que s'escapi una miqueta del típic manual que està bé llegir, però que potser ha pogut aportar una cosa una mica diferent. Molt bé, La madre terrible en el cine de terror, de Javier Parra, que el podeu trobar evidentment a la web d'Hermenaut i Lluís, suposo que a les llibreries habituals, no? El mateix una mica que explicàveu, ja està per tot arreu, però a vegades no hi és. I és el lector que deia, escolta, en aquest llibre l'hauries de tenir. Hauríem d'anar llibreria per llibreria demanant el mateix llibre, encara que després només el comprem al d'aquesta costat de casa, no? Passem a presentar l'últim llibre de la sessió. Tenim en línia, ja sabeu, l'Andreu Grau, que ha esperat pacientment que arribés al seu torn. Que es tracta de Les ales de l'Arna. L'Andreu ja ha publicat altres novel·les anteriorment. Sí que és cert que potser amb un registre diferent. M'he apuntat aquí alguns títols com Les aventures d'Arquímedes Cadavall o Ni aquesta tarda ni cap altra. I és un llibre, m'ha semblat curiós, que té com la contraportada al davant, no? Que t'explica una miqueta un dels conceptes dels quals parla aquesta novel·la, que és aquest concepte del límit, no? A mi quan una novel·la ja fot un concepte tan potent com aquest, en uns temps com aquests, a més,
en una Barcelona crepuscular com aquesta, a més, doncs, com deia el mateix Andreu al principi de la presentació, doncs, és un llibre que ja t'enganxa per la confluència actual, no? I a més m'ha fet buscar que és un arna, que no ho sabia, que és l'insecte que apareix a la portada que ara s'ensenyava a Lluís, que és aquest bitxo tipus Silenci i los Corderos, em sembla que és una altra, i que tenim en aquesta fantàstica portada. Una novel·la, evidentment, una novel·la en català, com veieu el títol, i que es presenta a Lluís. Sí, estem als paràmetres de col·lecció BEA, que és la nostra vessant de literatura en català. I el llibre de l'Andreu doncs, té també totes aquestes premisses que nosaltres busquem. És un llibre que està en clau de ciència-ficció, però que va una mica més enllà i que planteja alguna cosa que malauradament ens hem trobat. I amb això has estat gairebé profètic, Andreu, no? Però, bueno, també té un punt d'originalitat. Tu, almenys, aquest llibre ja el tenies escrit. Després de la pandèmia vindran un seguit de llibres al respecte dels tancaments i... Amor en pandèmia. A tope, no? Però, bueno, no. Sobre el llibre de l'Andreu, jo una vegada em va arribar el seu manuscrit, me'l vaig llegir, evidentment. Té moltes línies interiors que m'interessen dintre de la literatura de ciència-ficció, precisament per això, perquè fuig una mica dels quatre tòpics i ens endinsa en una aventura pràcticament d'un món individual o quasi projectat, que és aquest personatge de l'Emil Julià, que un dels aspectes més atractius que té doncs és que té unes teories molt, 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 molt diferents, molt, molt úniques sobre mètodes de curació, sobre mètodes psicològics de curació i altres aspectes. I a partir d'aquí és un personatge que va buscar la seva probabilitat, la seva pròpia rentabilitat fins i tot a un nivell professional amb una mena d'ofici una mica incert, una mica pseudoinventat, diria jo. I aquí entrem en el territori del timador o la persona que utilitza d'alguna manera la bona voluntat de la gent per poder treure uns rèdits importants a molts nivells, a nivell popular i a nivell econòmic. I ell és, estem parlant d'aquesta mena de personatge trapella que a la vegada és hipnòtic precisament perquè les seves teories estan molt ben elaborades i que projecta tot això en un món pràcticament en el que ell transita, que és un món obert, que és un món que jo crec que ens obre moltes capes i ens obre un univers pràcticament molt inquietant i a la vegada jo crec que un infinit, diria fins i tot. I com aquest univers que ells obren és una mica infinit i indeterminat, precisament el que a ell li envolta, que és aquesta Barcelona una mica que retracta l'Andreu, és un món pràcticament en declivi, és un món que s'està caient a trossos, és un món distòpic absolutament i estem amb això, estem amb els carrers d'una Barcelona que està absolutament doncs, sota els efectes del canvi climàtic i una Barcelona en plena decadència, amb un futur una mica incert i sobretot aquest personatge, que és una de les claus també que fan de la novel·la molt atractiva, que és que té aquesta mena d'agorofòbia en què no pot sortir dels límits de la ciutat. Doncs bé, aquí tenim un còctel bestial de moltes idees i una novel·la de ciència-ficció que evidentment no es queda amb els tòpics i que es projecta qualar-ne bestialment tot un trànsit divertidíssim, a la vegada patètic, a la vegada brillant. En fi, una novel·la que jo crec que... Ja és que sé que és el tòpic que es diu molt, no et deixaré indiferent, però és que en aquest cas us ben asseguro que no us deixaré indiferent. I no sé, Andreu, això ara ja tu... Jo faig una mica... He explicat una mica la meva perspectiva, no? Les meves sensacions com a lector, no? Que això està bé i els editors també ho hem de fer, que ens hem d'apropar les obres dels autors amb l'humilitat del lector, no? I ara, no sé, voldríem també escoltar-te que ens expliquessis coses de l'Emil, no? Andreu, endavant. No, jo ja estic. Lluís, realment, sempre és un plaer sentir parlar als altres de la teva novel·la perquè realment ho poden fer molt millor fins i tot que tu mateix com a autor. Vull dir que tot el que has explicat, jo mateix estic ara veient algunes coses que crec que és veritat. I, bueno, el que, sobretot, tornant al principi de la presentació, jo no sóc un autor de gènere, és cert, però crec que el gènere ofereix molta frescor actualment, perquè la literatura més acadèmica, pues, penso que no es renova el suficient. I també que les bones obres de gènere també són aquelles que van més enllà
dels tòpics. Jo crec que n'has parlat una mica quan parles de Lucificció també. S'ha de jugar, s'ha de remoure i no t'has de quedar amb clichés. I, bueno, no sé, sobre la novel·la, és que la veritat, sobretot per mi hi ha tres coses. Una, aquests límits i aquest món distòpic, que si és algo de ciència-ficció, potser seria més a línia de Ballard o de William Gibson, potser, fins i tot, o alguna cosa així. Llavors hi ha tot el tema del personatge estafador, fals gurú, terapeuta, que a mi sempre m'ha fascinat molt la vida d'un escriptor dels anys 60, que es deia Carlos Castaneda, i a mesura que aquesta persona va ser molt opaca en la seva vida, a mesura que la internet s'ha popularitzat, s'han anat sabent coses, moltes llums i ombres, jo diria que moltes ombres, sobretot, i que encara me l'han fet més fascinant, t'agradin o no les seves teories, i una miqueta amb l'Emil Julià intento aplicar també aquest món propi, amb moltes teories, amb molta filosofia, molta espiritualitat, també falsa o no falsa, perquè crec que és la gràcia que té el llibre. I aquest personatge, que és un gurú, alhora, a la vegada, ell també és una víctima, perquè no pot sortir dels límits de les ciutats, té una fòbia. Això li complica molt la vida, fins que, sense fer spoilers, però d'alguna manera sí que troba algú que li ofereix algú, que són aquestes ales de l'Arna, i ell es veu una paradoxa de si realment està sent estafat per un altre personatge com ell, no? Ho deixo aquí, no faré més spoilers. I també, finalment, com a cosa de distopia, també hi ha aquest món que s'acaba, del canvi climàtic, no? Aquesta Barcelona que finalment s'acaba, a la qual jo reflexiono una miqueta sobre la nostra cultura, la nostra societat. Ja en aquell moment, ja distòpic total, Catalunya és un país independent, tot i que al mateix temps això suposa que la cultura catalana s'acaba. Gairebé al mateix temps, que pot ser una cosa que ha passat. Hi ha molts països petits que ja veus que la seva cultura popular s'està extingint, no? I finalment, doncs, la cosa va cap a aquesta extinció, no? I, bueno, eren els temes que m'interessaven. No sé un actor de gènere com tu mateix a d'elles, per què vas decidir o com et vas engrescar a fer aquest canvi i també com et vas apropar des de la perspectiva de la ciència-ficció més dura i respectuosa o una visió més pop, un altre cop en el millor sentit del terme, no? Bueno, s'ha parlat bastant de postmodernitat. Jo ara faré una d'aquestes botats que es diu que crec que el coronavirus matarà la postmodernitat. Ja està, ja ho he dit, és igual, és una tonteria dels que es diuen al Twitter cada dia. Quedarà, serà la frase que quedarà de tota l'hora que hem estat parlant. Sí, jo no sé. Però els que som de, ja de, una miqueta de la generació una miqueta anterior, doncs la postmodernitat la coneixem molt bé, el joc que dona, la possibilitat que dona, no? D'això, de diferents nivells, diferents capes. I jo m'he acostat amb molta tranquil·litat, vull dir, de fet, sense intentar estripar massa, perquè la realitat ja ofereix molts matisos, ja. De fet, és un món que és distòpic, però també és molt proper a la vegada, eh? Vull dir que la realitat mateixa, el realisme mateix, actualment ja ofereix moltíssims matisos de mons alternatius, sí. Exacte. Paral·lelos, de mons paral·lelos. De mons paral·lels, sí. De fet, una de les coses, parlant d'aquesta perspectiva més, no sé si realista és la paraula, d'apropar-se a la fantasia, no? O aquest realisme màgic, salvant les distàncies, sí. El realisme màgic que tots coneixem. Crec que una de les poques coses bones que ha tingut aquesta proliferació dels Netflix i de les sèries i tota la pesca és que sembla que la ciència-ficció i la fantasia ja no és una barrera, no? Que qualsevol tipus de lector o espectador, en el cas de la tele, pot entrar, després li pot agradar o no, la novel·la pot ser bona o dolenta, però pot entrar aquests llibres més fantàstics sense que sigui una barrera, no? Ja es veu com una cosa més imbrincada amb la normalitat, diguem-ne. És la meva opinió. Jo crec que sí, i que anirà bé perquè el mateix món d'internet i de les xarxes ho obre tot molt. Tots els gèneres, subgèneres, i jo crec que
en aquest sentit, penso que pot ser bo. Tot i que la meva opinió és que després de tot això anirem cap a un classicisme brutal, perquè és tan bèstia la realitat que, no sé, jo penso que es matarà una mica tota la ciència-ficció ara, durant un temps. No sé, és la meva opinió d'agorero, sí. Diguem-ne, de pastucat a moli. Vull dir. No sabrem què escriure, vull dir, no? Què superarà? Què superarà aquesta pandèmia? On s'ha acabat el paper de vàter, vull dir... Si ho busca, la modernitat d'alguna manera va venir després d'allò... de la crisi aquella que va haver-hi amb l'11S i es va estar parlant d'això durant anys i panys. Hem arrossegat el tema post-11S durant molt de temps. Això va marcar com una nova era, inclús creativa, no? tan influint a la literatura com al cinema, inclús a la manera de fer periodisme a molts nivells. No? Jo crec que això ja una mica mort, ja va morir, va quedar mig arrossegat, després han vingut ja coses molt més estranyes com Trump and Company i coses de... Sí, jo no diria la paraula bizarro perquè per mi té un punt de vista positiu, Hugo, però bueno, coses, diguem-ne, fora una mica de lo normal. Sí. I això que ha passat ara jo crec que també marcarà aquest post, no? El post-post, no? Ja no estem amb les circumstàncies d'aquelles després de l'11 de setembre, sinó estem amb la configuració d'algú absolutament diferent del que ens contaminarà segurament a molts nivells. Sí. Tota crisi reubica una miqueta les peces del tauler, segur. Sí, et reinventa d'alguna manera, no? Jo crec que inclús necessitem de vegades alguna mena de crisi per reinventar-nos intel·lectualment i a altres nivells, no? Però, en fi, una de les coses que jo crec que també és clau aquí, i amb això que jo estic explicant una mica després d'escoltar l'Andreu, és que jo crec que ha citat també en aquest sentit un autor clau, que és Ballard. Ballard contextualitzava el seu temps, les pors, diguem-ne, modernes de l'home de la seva època d'una manera com no ha fet ningú, no? I és que per mi això ja el fa un clàssic automàtic més enllà de que pertanyi a la ciència-ficció com a gènere. Vull dir, és que ja també hem de començar, els gèneres han de ser una etiqueta que posem per ordenar-nos una mica a l'hora de comprar un llibre, però hem de ja també començar a superar les etiquetes, els gèneres, perquè al final anem amb una hibridació bestial de tot i tot contamina tot i no sé, suposo que també això, la nova normalitat aquesta també ens farà repensar tot molt. Home, una, ara que citaves a Ballard, una de les coses que posa en valor la pandèmia, tot i que suposo que el mainstream no ho posarà en valor i els que us coneixem, doncs ja ho coneixem, és que tota aquesta ciència-ficció clàssica, entre cometes, va vaticinar coses que al final es van complir, no? Ballard va inventar aquesta mena de xarxes socials, el que va fer Wells, el que va fer Orwell, vull dir, d'alguna manera un diria que tot això que ha passat ja ens havien avisat, no? I d'alguna manera la ciència-ficció ho va avançar i no vam estar atents. Ara algú es sorprèn que hi hagi un virus que és molt contagiós quan el Soderbergh fa 3 dies va fer una pel·li que era calcada el que ha passat, no? De vegades no ens prenem en sèrio nosaltres, no es prenen en sèrio la ciència-ficció des del punt de vista científic de vegades, no? Però, bueno, aquí la depèn d'en sèrio, crítics. Digue-li també que climàtic, això l'Andreu ho toca moltíssim a la seva novel·la. Jo crec que les ales de la una de les coses que està allà com una amenaça constant és el canvi climàtic, no? Sinó una directament. I ara fa 4 dies, des de fa 2 dies, estava passejant per aquí al Maresme i vaig veure les destrosses al litoral que va fer el Glòria, no? Això ja està a la teva novel·la, Andreu, d'alguna manera, també. Sí, jo, una de les coses d'això de la pandèmia, sobretot, perquè el canvi climàtic ja ens ho han anat mica en mica amb comptagotes, però la pandèmia ha sigut una mica més bèstia per lo ràpid que ha sigut. Una de les coses que a mi m'agrada precisament és, ho sento, però haver-ho pogut viure, perquè sí que hi havia obres de ficció que tots hem llegit i que ens al·lucinaven, no? Però clar, ja viure-ho és una cosa molt bèstia. I sí que és distòpic, però en certa manera també fins i tot és com una regressió, perquè és que és un virus d'una grip que et fa... O sigui, és una cura d'humilitat bestial. Això crec que passa una miqueta també a la meva novel·la. La humanitat està una mica esgotada i això, que no té recursos. Per això el personatge de l'Emil Julià, que és un trampós, un estafador i un camalador, que és el que li interessa en la vida, dona això, escamela molt a la gent, no? Dona molts ànims a la gent. I crec que avui en dia pot passar una mica això, perquè també hi ha una humanitat com una mica cansada i esgotada. Però, per altra banda, pues no sé, haver-ho pogut viure, ja com a... Jo també soc llicenciat en història, em sembla una cosa fascinant. Evidentment, qui ho ha hagut de patir, jo no massa, però
per ells és una, un gran problema i evidentment no me n'alegro ni em congratulo, però com a fet històric el trobo evolucionant, el trobo una cosa molt saturniana, fins i tot, no sé, algo com una mena de venjança còsmica d'algun déu també. Ara em matareu perquè baixaré el mainstream més mainstream, però a mi durant tot aquest confinament m'ha flipat que semblava que estava a Demolition Man. Vull dir, fins i tot es va acabar el paper de Vàter. O sigui, esperava que arribés Sandra Bullock a dir-me que no podia dir cony en qualsevol moment, no? Des de la pandèmia fins al pandemònium aquí fixats. Però bueno, són aquestes l'entreteniment també ha portat grans revelacions, no? Hi ha grans pel·lícules que han estat pur entreteniment. Tampoc vull reivindicar a Demolition Man ni la carrera de Stallone, però que han apropat al gran públic, no?, aquest tipus d'idees. No vull entretenir-vos més, perquè portem ja més d'una horeta. Recordeu també que, evidentment, el llibre de l'Andreu Grau, Les sales de l'Arna, el podeu trobar a la web d'Hermenaut i a les llibreries habituals. I no sé, si tenim alguna coseta a afegir? Jo, Reus, vull agrair l'entrevista i el festival. Ha sigut molt interessant. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, evidentment. Recordeu que ara en breu estarà penjat tot això al canal de YouTube del Crip Show. I recordeu que tornem la setmana que ve amb més connexions i que podeu veure les sessions del Crip Show a Fes Home, a través de la plataforma Fes Home, a través de la nostra web. 2,5 euros cada sessió, regalat. I també l'abonament a tot el festival que podeu veure durant unes setmanes i mesos. Les sessions asiàtiques és més temps, és fins a principis de juliol per un tema de drets internacionals, però els curts sí que els podeu veure durant molts dies. Podeu fer una ullada a la programació a la web. Moltes gràcies, Lluís, moltes gràcies, Javi, moltes gràcies, Andreu, moltes gràcies, Hugo, i espero que vagi bé i que ens desconfinem aviat els llibres. Que vagi Vinga, molt bé. Adéu. Gràcies a tots. Força Crip Show. Adéu, merci. Moltes gràcies. Thank you.